Em dic Albert Fitó, soc consultor especialitzat en normativa duanera i el motiu d'aquest vídeo és intentar donar una visió dels canvis que es produiran a partir de l'1 de juliol en relació amb l'importació de petita paqueteria com a conseqüència del comerç electrònic, l'e-commerce. Dividirem aquesta presentació en 5 apartats, un antecedents de com s'està gestionant actualment aquest tipus d'operacions. Després veurem les diferents variants que permet aquest canvi normatiu, el sistema iOS, els convenis especials o el sistema general mitjançant missatgeria ACCEPT. Començarem amb els antecedents. En aquest sentit, la Cambra de Comerç d'Andorra, coneixedora de les modificacions que hi ha hagut, presenta o vol presentar aquesta informació als comerciants andorrans que envien mercaderies a la Unió Europea. Aquestes modificacions que hem parlat afecten principalment el tractament de l'IVA i també el tractament duaner que es donen amb operacions que no superin els 150 euros de valor. En qualsevol cas, aquests canvis no implicaran cap modificació del procés andorrà que s'està fent servir actualment, sinó el que sí implicaran seran canvis en quant a la relació del venedor andorrà amb el seu client dins de la Unió Europea i també amb l'operador logístic. Remarquem, en aquest cas, és un tema important a tindre en compte, que aquests canvis seran operatius per a tots aquells enviaments que tinguin un valor inferior als 150 euros. En relació a la situació actual, es manté per les exportacions de la Unió Europea a Andorra el mateix sistema que estava funcionant en l'actualitat, és a dir, que no hi haurà canvis a partir de l'1 de juliol. És a dir, s'aplicarà el sistema general de tramitar una declaració d'exportació formalitzada amb un document únic administratiu o DUA per cada operació d'exportació i el corresponent trànsit en aquell cas que sigui necessari. La utilització també de declaracions simplificades o el règim de viatgers amb declaracions orals. En quant a l'entrada de mercaderia al territori andorrà, també es manté la situació actual, és a dir, aquests canvis no afectaran tampoc ni existeix previsió de que es faci en un curt termini. S'aplicarà també el procediment convencional, és a dir, una declaració de duanes presentada en paper pels declarants o bé electrònicament si la tramitació es fa a través d'un transitari habilitat. I també es mantindrà la possibilitat del règim de viatgers mitjançant la declaració oral. En relació a les exportacions des d'Andorra a la Unió Europea, tampoc hi haurà cap modificació, és a dir, es manté el procediment actual mitjançant el procediment convencional amb la tramitació de la declaració duanera, bé sigui de manera presencial o telemàtica, o bé el procediment simplificat en el cas de que el declarant estigui degudament autoritzat mitjançant la presentació telemàtica i anticipada de la declaració sempre que es tracti de béns que estiguin inclosos dins de l'acord d'Unió Europea. En quant a l'entrada de la mercaderia al territori de la Unió Europea, aquí el que és el procediment general no canvia. En aquest cas es continua amb la tramitació d'una declaració de duana formalitzada amb un DUA que obligatòriament ha de ser presentat electrònicament i en aquest cas habitualment per operacions comercials per un representant duaner i o bé amb la utilització de procediments simplificats que en aquest cas sí que hi haurà unes modificacions o canvis significatius quan es tracti de mercaderies pròpies del comerç electrònic. És aquí on aquests canvis que entren en vigor l'1 de juliol
impacten i ens presenten uns procediments diferenciats del que s'estaven utilitzant fins ara. Es manté, no obstant, també el règim de viatgers mitjançant declaració oral i es manté també la franquícia per mercaderies amb valors inferiors a 900 euros, sempre i quan no es tracti de productes que estiguin sotmesos als impostos especials, és a dir, alcohols, tabac i similars. Quines conclusions han de tindre en compte els comerciants andorrans? Que no hi ha canvi en els processos d'importació i exportació a la duana andorrana, que permaneixen de la mateixa manera. En canvi, sí que s'experimenten canvis en l'operació de venda al client final i també amb la relació a l'operador logístic, com veurem quan detallem les particularitats dels nous sistemes simplificats que s'aplicaran a partir de l'1 de juliol. I en aquest cas també és important tindre en compte que els canvis afecten únicament amb aquelles importacions de mercaderies que tinguin un valor inferior als 150 euros. Si veiem amb aquest quadre la situació actual en relació amb la franquícia arancelària i fiscal, veiem que l'únic canvi significatiu és en relació amb els enviaments amb un valor inferior a 22 euros, que fins a l'1 de juliol estaven exempts d'IVA i que a partir de l'1 de juliol estan subjectes al tipus d'IVA del 21%. En caràcter general. Per la resta, és a dir, aquells enviaments entre 22 euros i 150 euros, es manté el mateix esquema de tributació, exenció en relació amb els drets de duana i subjecte a l'IVA, i per les mercaderies amb un valor superior a 150 euros i inferior a 900 euros es manté també el tipus de dret de duana a tant alçat del 2,5% i la tributació al tipus d'IVA general. Com a conclusions finals de l'actual sistema e-commerce, veiem que en el cas dels enviaments entre 22 i 150 euros, l'importador tenia que satisfer l'import de l'IVA directament a la duana o a través del representant duaner. En aquest cas era necessari que el representant duaner tingués una autorització de despatx per poder representar a l'importador. En aquest cas també totes aquelles mercaderies subjectes a control de qualitat comercial estaven subjectes a una autorització prèvia del servei SOIBRE, que és el servei encarregat a la banda, en aquest cas del territori espanyol, per dur a terme aquest anàlisi de control de qualitat que és exigible a productes com calçat, joguines, mobles, alguns tipus d'aparells electrònics o aparells elèctrics. En aquest cas, també el procediment d'entrada a la duana no complia amb uns criteris automatitzats d'anàlisi de risc, el que feia que tinguessin un tractament diferenciat i no hi havia la possibilitat en el sistema actual de comerç de devolució abans de realitzar l'enviament cap a la Unió Europea. Quina situació se'ns planteja a partir del dia 1 de juliol? Per una banda, aquelles expedicions amb un valor inferior o igual a 150 euros, com dèiem, tindran una exenció d'arancel però estaran subjectes a IVA. I en aquell cas d'operacions amb un valor de més de 150 euros estaran subjectes a arancel i IVA i sempre que no es superi els 900 euros de valor que està establert podran aplicar el tipus del 2,5% de drets de duana a tant alçat. Veurem ara els diferents tipus de simplificacions que entren en vigor
a partir de l'1 de juliol amb aquests canvis imposats a la normativa. Un d'ells és el sistema conegut com a iOS o Import One Stop Shop. Aquesta simplificació, que és de règim voluntari, la poden utilitzar totes aquelles plataformes de comerç electrònic que per enviaments que no tinguin un valor inferior a 150 euros. Per al comerciant andorrà, aquest sistema no implicaria una modificació en l'operació actual, únicament en les obligacions formals de tramitació i la manera de gestionar el pagament d'impostos, que s'ha de fer a través de la plataforma i, en aquest cas, a cada país de consum on aquestes mercaderies vagin destinades. Tenim després també altres simplificacions conegudes com a acords especials. En aquest cas, la gestió d'aquests acords especials obeeixen no al titular de la plataforma de Marketplace, sinó a l'operador logístic, és a dir, a les empreses de paqueteria que gestionen el moviment d'aquestes vendes realitzades a través d'un Marketplace. En aquest cas, l'empresa logística, l'operador logístic, té la necessitat d'estar inscrit en un règim de conveni especial. Aquest règim de conveni especial, que requereix una acreditació de les autoritats aduaneres, permet una simplificació en el procés de tal manera que agilitza el tràfic d'aquest tipus de mercaderies per quan permet que l'operador logístic presenti una declaració amb caràcter mensual de tots els moviments que s'han produït d'aquest tipus d'operacions. Un altre dels avantatges que permet aquesta simplificació és que les declaracions d'entrada de mercaderies tenen caràcter estadístic i, per tant, no estan sotmesos als controls documentals o de reconeixement físic de la mercaderia que el procediment normal sí exigeix. Una qüestió important a tindre en compte és que aquesta simplificació únicament es pot utilitzar en el cas que el país, en aquest cas l'estat membre de la Unió Europea, on es tramita l'entrada de la mercaderia, és el país on realment es consumirà. A diferència de l'opció iOS, en la qual el propietari del Marketplace té la possibilitat de gestionar l'ingrés de l'IVA, sigui qui sigui, a l'estat membre de destí. En el cas que un operador logístic s'encarregui del tràmit d'aquestes operacions fruit de la utilització d'aquesta simplificació d'acord especial, serà l'operador logístic el que s'encarregarà de recaptar l'IVA per compte dels venedors i l'abonaran a la Hisenda. Per suposat, si l'operador logístic té la consideració d'operador econòmic autoritzat, de simplificacions duaneres, en aquest cas hi haurà menys controls sobre el procés de declaració d'aquestes mercaderies i, a més, i això és una modificació important vers la situació actual, es podran importar fins a 5 unitats d'una determinada mercaderia sense necessitat que, en el cas que estiguin sotmeses a procediment de control de qualitat, necessitin l'autorització prèvia del SOIBRE. No serà necessari, en el cas que s'utilitzi aquesta simplificació d'acords especials, que l'operador logístic tingui una autorització de despatx per part de l'importador i destinatari de la mercaderia. No obstant, és molt important tindre en compte que aquest procediment simplificat no es podrà utilitzar
per a aquelles mercaderies que estan subjectes a impostos especials. En aquest cas parlem de cervesa, vins, begudes fermentades, tampoc perfums, cigars ni tabac. En el cas d'utilitzar aquesta opció, el que té que tindre en compte el comerciant venedor és que és imprescindible que mostri al comprador el detall de l'IVA que necessàriament es tindrà que liquidar per la importació d'aquest producte a la Unió Europea. També tindrà la capacitat de demostrar que, sense incloure aquest IVA ni les despeses de transport, el valor de la mercaderia és inferior a 150 euros. Lògicament, tindrà que facilitar tota la informació necessària perquè l'operador logístic pugui procedir amb els tràmits duaners i efectuar el pagament de les liquidacions d'IVA a l'operador logístic. És importantíssim tindre en compte que s'ha d'informar sempre al comprador de que la mercaderia està sotmesa a un tipus general d'IVA del 21%, que no és possible acollir-se amb aquestes simplificacions per enviaments que tinguin un valor superior als 150 euros. Quins avantatges té aquest nou sistema? Doncs que una simplificació en quant als procediments d'entrada. L'IVA d'importació es pot pagar amb un diferiment de 30 dies des de la data de la importació. Si l'operador logístic està certificat com un operador econòmic autoritzat, en aquest cas es permet l'agrupació de totes les declaracions de baix valor a nivell mensual, el qual implica una reducció de costos important de gestió pel venedor. El control duaner, en aquest cas, es realitza a través d'un sistema automatitzat que permet reduir dràsticament els controls tant documentals com físics que s'apliquen amb aquestes declaracions. Com dèiem abans, no hi ha intervenció del SOIBRE fins a 5 unitats de mercaderia que necessiten d'autorització prèvia de qualitat comercial, sempre i quan, lògicament, vagin destinades a particulars, i no és necessari que en aquest cas el venedor exigeixi al comprador, al destinatari de la mercaderia, de que faciliti una autorització de despatx a nom de l'operador logístic. I per últim, hi ha la possibilitat de realitzar operacions de logística inversa, és a dir, abans de liquidar l'IVA hi haurà la possibilitat de retornar aquelles mercaderies que hagin estat refusades pel destinatari o que no hagin pogut ser entregades al seu destinatari. En el cas que no s'utilitzin procediments simplificats, que són, com hem dit abans, de caire voluntari, tant el sistema IOS com els d'acords especials, hi ha la possibilitat d'utilitzar el procediment general basat en un missatge anomenat ACCEPT. Aquest missatge ACCEPT serà el procediment general per procedir a la importació dins de la Unió Europea de mercaderies venudes en plataformes d'e-commerce i que el seu valor no superi els 150 euros. En aquest cas, aquest missatge o declaració ACCEPT pot ser presentat directament per l'importador o bé per un representant duaner degudament autoritzat per l'importador. Cal dir que, no obstant, és obligatori que aquesta declaració es presenti per mitjans telemàtics, amb la qual cosa, si és l'importador qui tramet el missatge ACCEPT, ha de disposar d'un certificat d'usuari degudament reconegut per l'agència tributària. En qualsevol cas, com dèiem, és necessari, si s'utilitza un representant duaner, que el representant duaner obtingui una autorització de despatx d'acord amb allò que estableix la normativa de la Unió i la normativa espanyola.
Aquesta autorització de despatx pot ser global o pot ser unitària. Serà global en el cas que s'autoritzi per múltiples operacions o individual quan s'autoritzi per a una operació concreta. Seguint amb les particularitats del sistema general, en aquest cas s'ha de tindre en compte que l'IVA s'ha d'abonar amb anterioritat de la retirada de la mercaderia del recinte duaner, que solament hi ha la possibilitat d'enviar el missatge ACCED en el cas que existeixi un contracte únic entre venedor i destinatari i que en aquest cas s'aplicarà el règim de prohibicions i restriccions general, és a dir, que no hi haurà la possibilitat d'acollir-se amb aquesta franquícia de 5 unitats per mercaderies que estiguin sotmeses a control de qualitat comercial, qüestions que ha de tindre en compte el comerciant venedor quan s'utilitza el sistema general ACCED. És necessari que mostri l'import de l'IVA que s'ha de pagar per la importació d'aquest producte al comprador. Té que assegurar-se que la mercaderia té un valor inferior a 150 euros, sense incloure IVA ni despeses de transport. Té que facilitar la informació necessària perquè el representant duaner pugui realitzar els tràmits de despatx d'importació. I en aquest cas, si s'utilitza un representant duaner per realitzar aquests tràmits, s'ha d'assegurar que aquest representant duaner tingui la corresponent autorització de despatx. Addicionalment, és necessari que transfereixi l'import de l'IVA a l'operador logístic abans que les mercaderies es retirin del recinte duaner per procedir a la seva entrega. Singularitats d'aquest sistema general, com a resum, tenim que dir que, en aquest cas, l'IVA d'importació s'ha d'abonar sempre en caràcter previ al despatx de duanes. Si l'operador logístic que s'encarrega de fer aquests tràmits duaners com a representant duaner no és operador econòmic autoritzat, els controls duaners seran superiors. En aquest cas, no hi ha la possibilitat d'aplicar cap franquícia en relació amb els controls de qualitat comercial que exerceix el SOIBRE. Serà obligatori sempre que el venedor demani al destinatari de la mercaderia la corresponent autorització de despatx a favor del representant duaner que realitzarà els tràmits d'importació i aquest sistema general, no obstant, com dèiem, permet que sigui el propi destinatari de la mercaderia qui tramiti la declaració sense necessitat de representant duaner sempre que disposi d'un mitjà d'identificació digital reconegut per l'agència tributària. En aquest cas, serà el destinatari de la mercaderia qui liquidi directament l'import de l'IVA corresponent. Gràcies per la vostra atenció. Espero que aquest vídeo us hagi apropat una miqueta el que impliquen els canvis introduïts en la normativa de la Unió Europea en la gestió de les mercaderies venudes en plataformes d'e-commerce i amb un valor inferior a 150 euros. Gràcies.